Siempre mira al guanamo,
La última. Volem que vingui un representant de cada
cada grup perquè farem un obsequi per la maestria, una representació de cada grup. Per favor, aneu venint cap aquí i us donarem un petit record. I després farem un bolero conjunt de ballar tothom a la cursa. Però primer aneu venint les entitats, per favor, una a una, i així us donarem...